Bon dia, soc el Ferran Gil, dels Castellers Sarrià, i faré 4 de 7 a la posició de vents. Serà el vuitè 4 de 7 descarregat. És un castell que hem fet molt, que l'hem complicat amb l'agulla, que l'hem fet anar com hem volgut, però com que vam treure horta no ens podem confiar, d'acord? És un tros de castell, diguem-li tot el respecte que es mereix. I sobretot, gaudim-lo molt, vale? Que ens sentin a Sarrià i a tota Barcelona. Quan digui va, Va! Va! Vinga, va! Baixos s'agafen! Contraforts! Primeres! Tota la regla marca pit. Va, agulles preparades. Agulles dins. Crosses preparades. Crosses dins. Primers laterals. Novell, esquerra. Primers vents. Pots una mica més a l'esquerra, Novell? Aquí. Aquí. Segon laterals. Segons vents. Tercer laterals. Tercers vents. Quart cordó de seguretat, va. Una mica menys de pit. Afluixem. Ara. Espereu que posin segons. Se repensen molt les mans, tio. Més abans que jo. Calma, Novell. Marca'm una mica. Ara pugem. Delgado y San María. Vinga, va, calma. Estem bé aquí, Novell. Com va, Vidal? Com va? Va, carregat. No pugis més la mà, Ja baixa, va. Canalla sobre pinya. Al final, colla.
Bé, baixos, bé, nucli, bé! Espera, ¡María!